I en esports d'avui tornem a mirar cap a l'hoquei. Ahir ho fèiem els dos primers equips del Patí Vilanova i avui veurem com planteja la temporada el Club Patí Subur Sitges, que reforça la seva plantilla. Hola, Jordi. Hola. Un reforç que ens porta un nom molt conegut a Sitges i al club i que ve, a més, a ajudar l'equip, podríem dir, dins i fora la pista. I tant, és un tros de fitxatge i un tros de jugador que, com tu bé dius, no només estarà ajudant a l'equip de Jofre Vilà, el primer equip, a segona catalana per aconseguir l'ascens, sinó que arriba, després de 4 anys a França, Sergio Pérez, un sitgetà, format a Sitges, en passat, abans d'anar a França va estar també al Club Patí Vilanova, entre altres equips, i ara, després d'una experiència a la Lliga francesa, on ha fet molt bones coses, doncs ara torna a casa. I com bé dèiem, no només serà per intentar aconseguir l'ascens de categoria, sinó que també Sergio Pérez ve a ajudar en la coordinació, i és que agafa la plaça que ha deixat Carles Busquets en la coordinació de la base del club, i per tant, doncs, 2 per 1, de molta qualitat per a aquest Club Patí Subur Sitges, que es mostra ambiciós i amb ganes de seguir creixent aquí a la comarca. Jo vaig arribar a Merinhac, que és un club que està, diguéssim, taula baixa, que l'objectiu era la salvació. I allà vaig fer 2 anys i una temporada, perquè la primera temporada no vam jugar pel Covid. Llavors em decideixo quedar-me allà perquè estava treballant i estava a gust. I el següent any ja fem competició i aconseguim l'objectiu, que era salvar-nos. D'allà em truca un equip també de la zona de Bordeus, que és el Cutràs, que és un equip que juga més taula alta de la classificació. I allà fem 2 temporades. La primera espectacular, arribem a final de la Copa, quedem segons a Lliga i vam arribar a semis de la Copa Cers. I la segona, no vam poder mantenir aquell pistó, però també ha sigut força satisfactòria. La valoració general és espectacular, ja no només tema hockey, sinó experiència de vida. Però mira, tot el bo s'acaba i ara tornem cap a casa. És la segona vegada que torno a Sitges, la primera va ser super guai i aquesta vinc encara més motivat que l'anterior i més motivat que mai. Al final el club, des que jo vaig marxar fins ara, ha crescut molt, diguéssim, la base. Llavors, tot sigui dit, el Carles ha fet un treball espectacular, hi ha un munt d'equips comparat amb quan vaig marxar. I ho prenc com un repte perquè és una amb certa responsabilitat i hi ha moltes ganes. Ha sigut supercomplicat, de fet encara estic acostumant-me, sobretot pel fet que molts jugadors no els conec. I hi ha molts jugadors que són nous, hi ha molts jugadors que han crescut molt des que l'última vegada que els vaig veure, i llavors era una mica intangible. Però amb l'ajuda del Carles ho hem anat fent a distància, ens hem anat comunicant i ho hem tret força bé. Quan jo arribo aquí, la idea és aquesta. O sigui, o ens ho prenem en sèrio o no ens ho prenem. El Carles és el que potser de bon principi ja més per fer, perquè jo sempre dic el mateix, el primer que necessites és fer i després quan veus que ja comencen a sortir els resultats ja veus que la cosa funciona, però inicialment s'ha de treballar tot en general, la logística, l'estructura, els models de joc i clar, tothom ha de ballar i això ho integra no només el Carles, que ens ha ajudat molt perquè ha fet totes les hores del món aquí, sinó que a més també els entrenadors de la base, que cada vegada són més solvents, cada vegada els tenim més aquí. De fet, alguns estan anant a treure's ja la fitxa per poder-se posar a la banqueta sense que anessin complint sancions. I aquesta és la idea, o sigui, treballar en general, crear club, crear totes les categories i que la gent tingui ganes de jugar amb la idea que, per descomptat, no som un club professional i que, per tant, el que hem de fer és passar-s'ho bé. Estem esperant aviam si al final fem júnior o no, però si no és aquest any serà el que ve. Ja tenim totes les categories i llavors l'objectiu és mantenir, seguir aquest engranatge, sobretot que no decaigui, i tot el que jo pugui aportar des de la meva experiència al món del hoquei, jo intentaré aportar-ho.